It was a creed written into the founding documents that declared the destiny of a nation. Yes, we can. It was whispered by slaves and abolitionists as they blazed the trail toward freedom. Yes, we can. Yes, we can. It was sung by immigrants who struck out to the distant shores, pioneers who pushed westward against the unforgiving wilderness. Yes, we can. Yes, we can. It was the call of workers organized, women who reached into the mountains, brothers who chose to move on the frontier. Yes, we stand for justice and equality. Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. Moltes de les mortes i ferides. I ara vos deixe amb l'equip de mediació, però, per favor. La dona assassinada al Corcón va posar i va retirar 2 denúncies. Va rebre amenaces del seu marit com et vaig a badar o demà no li ho vas a poder contar al teu fill, 9 mesos abans de morir asfixiada. Madrid, 6 de l'11 del 2008. Es va poder haver evitat, perquè Hortensia Martín Pérez, de 72 anys, morta a Irene Alcorcón, Madrid, a les mans del seu marit, li havia denunciat 9 mesos abans per maltractaments. Va presentar una denúncia el 17 de febrer i va demanar una ordre de protecció perquè, entre altres coses, va escoltar de boca de Carlos Domínguez Masero, de 74 anys, amenaces del tipus et vaig a partir pel mig, et vaig a badar o demà no li ho vas a poder contar al teu fill. No obstant això, apenas 4 dies més tard, ella mateixa va retirar la sol·licitud d'ordre de protecció i va reclamar l'arxiu del procediment. El jutge ho va fer, i no la primera vegada. El 14 de gener també va denunciar el seu espòs per pegar-li amb una granada i després va retirar la denúncia. Detingut per desfigurar la cara de la seva exnòvia. Empresonat un home que va portar el cadàver de la seva exparella a comissaria. Una jutgessa desbordada per 600 casos de maltractament demana auxili sense èxit. L'Ajuntament de Madrid atén a més de 700 dones maltractades en el primer semestre. De les ateses pel Servici d'Atenció a Dones Víctimes de Violència, 231 van precisar allotjament en la zona d'estada temporal. Madrid, 1 de novembre del 2008. El Servici d'Atenció a Dones Víctimes de Violència va atendre en el primer trimestre de 2008 un total de 758 dones, algunes d'elles acompanyades de seus fills menors, de les que 231 van precisar allotjament en la zona d'estada temporal, ha informat avui l'Ajuntament de Madrid. Un home se suïcida després de ferir de gravetat el seu fill, la seva exdona i la seva sogra a Múrcia. L'abans i després de l'agressió a Neida. El suïcidi és la primera causa de mort de les dones de 15 a 44 anys a Barcelona. Perquè els homes i les dones, els xiquets i les xiquetes, els iaios i les iaies, els pares i les mares, els fills i les filles, els professors i les professores, els alumnes i els alumnes. Podem lluitar contra la violència de gènere? Sí, podem! Perquè tots tinguem els mateixos drets, treballadors i treballadores, empresaris i empresaris, els autònoms i les autònomes, els que són els supercí i els immigrants, els parios i els ciutadans, silves, trans, femenins, treballadors orientals. Podem tindre tots els mateixos drets? Sí, podem! Perquè tinguem les mateixes obligacions a casa, planxar, fregar, fer els llits, escurar, cuinar, passar l'aspiradora, posar la rentadora, estendre la roba, trobar-se en el sofà, preparar les encetes, obrir els pals de conserva. Podem tindre les mateixes obligacions? Sí, podem! Podem no ser indiferents a la violència, discutir amb fills, donar espècies, insultar, pegar-se patades, punyades, faltades, estirar-se les cabells. Podem no ser indiferents a la violència? Sí, podem! Entre tots podem aconseguir que les dones puguin tindre... Només podem dormir tranquil·les?
Sí podem. ¿Podem aconseguir la igualtat entre homes i dones? Sí podem. Que entre tots quan comencen a abusar de nosaltres i encara estem a temps d'actuar? Sí podem. Entre tots podem defensar les dones maltractades? Sí podem. Entre tots podem acabar amb la violència de gènere? Sí podem. Remember that there's something happening in America. That we are not as divided as our politics suggest. That we are one people. We are one nation. And together we will begin the next great chapter in the American story with 3 words that will ring from coast to coast, from sea to shining sea. Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. Yes.